El monument que tinc aquí darrere simplement no té cap significat. Li van preguntar als artistes que l'havien dissenyat quin era el significat del monument i ells van dir que no tenia cap, que cadascú ho interpretés com vulgui. És just el contrari del que sol passar. Qualsevol creació, qualsevol obra d'art, qualsevol monument sol tenir normalment un significat que l'artista, quan se li pregunta, te'l dona amb molt interès i amb tota la intenció. Sabeu, amb la Bíblia passa el contrari que amb aquest monument i el normal amb els altres. Té un significat i té una significació i una manera precisa, concreta d'interpretar-la. No qualsevol pot fer el que vulgui, com ells havien entès amb aquest monument. Per exemple, fins i tot Apocalipsi 1 se'ns mostra Jesús amb estrelles a la mà. I més endavant se'ns diu que aquestes estrelles simbolitzen àngels. Hi ha molta simbologia en la Bíblia que es troba el seu significat en un altre lloc. Si tens curiositat i vols saber el que significa, envieu-me un missatge directe bé pel meu canal de YouTube o el meu canal d'Instagram o Twitter o LinkedIn i t'enviaré un enllaç on trobaràs el més principal de la Bíblia.